Bona tarda. Comencem aquest especial Setmana Medieval, 39a edició, aquí a Montblanc, i no podíem començar d'una altra manera, començant amb en Matías Martí, el president de l'Associació Medieval de la Llegenda de Sant Jordi. Benvingut a Carrer Major una altra vegada en aquest bolo especial. Bona tarda i moltes gràcies un any més per convidar-nos. Hi ha el Matías, però el Matías és un membre més de tot el que és l'engranatge d'aquesta festa. 39a edició. Això és el començament d'una llarga amistat, no? Són 39 anys, 40 de llegenda de Setmana Medieval. Ja esteu una mica enfocats en aquest 40, no en aquest número rodó, però de moment som a la 39a. Exacte. Nervis, tot a punt, com està? Bueno, nervis sempre hi són i respecte molt. Mirem el temps, que és el que més ens marca, i estem tranquils el primer cap de setmana. El segon no hem mirat què farà. Però estem contents, estem entusiasmats. Feliços, sí, molt d'entusiasme, molta alegria i amb ganes d'aquest inici, no? D'aquesta 39a setmana medieval. 40 anys de llegenda, fa 40 anys que es va representar la primera llegenda i això també s'ha de celebrar. O sigui, s'ha de celebrar cada any. Cada any s'ha de celebrar que hem fet un any més, i això és important. I pensant ja en els 40 de l'any vinent, sí. Pensant en els 40 de l'any vinent, la setmana que ve, el dia de Colenda, donarem les dates de la festa dels 40 anys, estem treballant ja amb actes pensant en l'any que ve, però bueno, ara primer toca disfrutar aquests 39. Exacte, per això, nervis dies abans, aquest dimarts ja s'ha fet aquest tall, no, de la primera rosa que s'entregarà aquest divendres, per tant, el tret de sortida podríem dir que ja s'ha fet. Sí, ja s'ha donat. El dimarts vam tallar aquesta rosa fantàstica que aquest divendres Maria Xinxó la farà entrega al poble de Montblanc, o la farà entrega a la princesa en nom del poble de Montblanc, i donar el tret de sortida ja a 9 dies de festa intensa, emotiva, que esperen tots els montblanquins. Del 17 al 26. Enguany, l'any passat va ser una mica excepcional, enguany són 2 caps de setmana. Has començat comentant que de moment el temps es preveu fantàstic per aquest primer cap de setmana. En seran 2, són 2 d'intensos. Sempre els periodistes us preguntem per quines són les principals novetats, perquè expliquem-lo una mica per aquells qui ja han vingut i repetit i per aquells qui encara poder no han tret el nas a Montblanc per Setmana Medieval. Què és el que passarà? Què hi haurà de nou? Bé, cada any hi ha novetats, perquè ens hem de reinventar constantment. Ve molta gent diversa i molta gent repeteix. Clar, la gent quan repeteix vol veure coses diferents. I de nou, què tenim aquest primer cap de setmana? De nou tenim l'espectacle de petit format Cara Rata, que se fa al campament de poble. És un espectacle de petit format que l'ha creat el grup teatral Fila Zero de Montblanc i el representen els mateixos participants del campament de poble. I això és molt bonic. O sigui, que vingui un grup de teatre del poble, un petit grup de teatre del poble, i et digui, t'he creat un guió perquè el representin aquest petit grup de gent que teniu al campament de poble, que són molts, no són un petit grup, perquè són molts. Hosti, i l'entusiasme d'aquelles persones, els veus als assajos, perquè hem fet uns quants assajos i n'hem vist uns quants, un entusiasme, unes ganes de crear, unes ganes de fer, de participar. Les ganes de participar. Perquè tots no tenim moltes ganes. Tu mires la cara de la gent i realment dius, la gent té ganes de Setmana Medieval. Sobretot aquestes dates. Quan falten 3 setmanes, ja veus sents els tambors assajant pel carrer, veus les banderes amb les banderes a la mà, el divendres, el dissabte. És un neguit d'aquells positius que a la gent li agrada viure. És una festa, comentaves aquest dimarts a la roda de premsa, aquesta presentació oficial, és una festa molt arrelada al poble, en aquest teixit social associatiu, que, com deies, cada any vol una miqueta més de vinculació. Enguany, doncs, amb els botiguers. Sí, enguany amb els botiguers, perquè realment, a veure, hi ha una cosa molt clara i jo me toca parlar-ne a mi com a president, però molta altra gent l'ha parlat. L'Associació Medieval de la Llegenda de Sant Jordi de Montblanc, que és un nom curtet, em va dir un company, Jordi, diu que potser és dels noms més llargs d'una associació, organitza una setmana medieval. Però crec que organitza més que una setmana medieval. L'Associació Medieval de la Llegenda de Sant Jordi treballa per Montblanc, perquè la gent ve a la festa i la gent torna. I això no ho diem nosaltres, això ho diuen els especialistes en turisme, això ho diuen la gent
que coneix el món cultural. La gent vol tornar a Montblanc. Jo sempre poso un exemple, la Maria Teresa de la Baldufa, que tots la coneixem. Un mes de juliol me truca per telèfon i diu, Maria Teresa, què et passa? Diu, Matías, on ve el drac? Dic, hòstia, el drac el tenim desat. És que eren uns senyors del País Basc que han baixat expressament a veure el drac. O sigui, anaven cap a Salou, vale? No és que hagin vingut a Montblanc, però han pujat de Salou expressament per veure el drac. O sigui, que la gent en parla. Si tots recordem, fa 15 anys enrere, 20 anys enrere, costava molt trobar el conte de Sant Jordi infantil que parlés de Montblanc. Avui tots els contes infantils parlen de Montblanc. Aquesta setmana passada s'ha estrenat un conte bilingüe japonès-català on parla de Sant Jordi. És un conte preciós, jo l'he vist, és preciós. El volíem participar, va ser tot molt precipitat i no ens ha sortit bé, no? Però és un conte preciós, bilingüe, català-japonès. Per què? Doncs perquè hi ha hagut una parella, ell és japonès, ell és professor de japonès i ell ha escrit 2 llibres, que en temps de pandèmia van decidir marxar de Barcelona, se'n van a viure a les Terres de l'Ebre i van decidir marxar a les Terres de l'Ebre i van trobar una oportunitat a Montblanc. I porten 2 anys a Montblanc i s'han enamorat de la festa. I han escrit un llibre preciós, ja us ho repeteixo, és molt bonic. Doncs aquesta força fa que la gent ne parli, que la gent vingui, que la gent... I la nostra obligació, com al dia d'avui, membres de Junta i organitzadors de la festa, és aportar novetats cada any. Altres de les novetats que em preguntaves ara, ens n'hem anat una mica, però altres novetats que portem enguany de cara al cap de setmana, al segon cap de setmana, doncs, per desgràcia, no tenim sopar medieval, però sí que hem creat un espectacle nou, és la nit de l'ofrena, que no deix de ser, vol representar els espectacles que es viuen dins del sopar medieval a l'aire lliure. Amb un final bonic, amb un final molt bonic. El dissabte recuperem la partida d'escacs gegants de fa 25 anys. El segon dissabte tenim la gran sort de comptar amb un gran concert de música medieval del Festival Jordi Savall, i això s'ha de tindre en compte, i això s'ha de remarcar, perquè són concerts espectaculars. Es fa dintre Santa Maria, és un dels actes de pagament. Penseu que fem més de 90 actes i el 90%, més del 95% d'aquests actes són gratuïts. Per tant, això hem de tenir en compte. Al voltant d'un 90-92% dels actes són gratuïts. I també és una de les novetats d'enguany, i crec que serà un gran concert. I aprofitant l'espai de l'aparellada que vam iniciar l'any passat, un espai molt, molt maco, realment, on poder fer justes i on poder fer jocs de cavalls, farem 3 enguany, farem el dissabte al dematí uns jocs nazarins, el dissabte a la nit justa i honor, que també són justes de cavalls, i el diumenge al dematí seguirem una altra vegada amb jocs de cavall, que crec que agraden molt al públic en general quan veure aquest tipus d'espectacles. Sí, els cavalls són una mica un reclam, no? Té aquell punt de perillositat, però si no hi ha cavalls sembla que no és medieval. Exacte. És bonic de veure. Jo només et vull estirar una miqueta, que també ha sigut notícia que heu recuperat un espectacle d'escacs després de 25 anys. De què tracta aquests escacs? On seran? Com seran? A veure, abans, fa més de 25 anys, es feien unes partides d'escacs gegants a la plaça Major i ara hem agafat i hem teatralitzat una partida d'escacs gegants. D'acord? O sigui, és un petit guió que s'ha creat, on en comptes de l'època medieval tot s'acabava amb una justa, doncs s'acaba amb una partida d'escacs. Un debat amb una partida d'escacs. I serà una obra de petit format, perquè les obres de teatre, els espectacles de teatre que has de fer durant aquestes festes han de ser de petit format, no es poden allargar molt, de més de 30, 35, 40 minuts, la gent ja no hi presta l'atenció, i creiem que és molt important, en aquest cas, doncs tornar a entrar en aquesta dinàmica. S'han recuperat els vestits que tenim de fa 25 anys, s'han recuperat els vestits, s'han netejat, s'han endreçat, s'han arreglat algunes coses, i serà un espectacle bonic, juvenil, infantil, juvenil, però molt, molt divertit. De fet, els grans hits, diguéssim, una de les coses que tothom espera és la representació de la llegenda de Sant Jordi, però també el Dracum Nocte. Són espectacles que ja estan com molt a les agendes, no? I com a espectacle visual i, a més, que no deixa de ser amateur. Bé, a veure, la llegenda, si no féssim la llegenda no caldria que féssim setmana medieval. Per tant, nosaltres tenim molt clar que la llegenda és el pilar de la nostra festa. Tot s'envolta al ran de la llegenda.
quan comença la festa? Al gener. A què escollim? La princesa. I el Sant Jordi. I els caps de casa, per què? Perquè són els protagonistes de la llegenda. I aquí comença tot. I és un dels espectacles amateur, i no ens cansarem de repetir-ho, és espectacle amateur 100%, més gran que es pugui veure a dia d'avui a Catalunya a l'aire lliure. Parlem de l'aire lliure. Si en parléssim amb teatre tancat, tenim la Passió d'Esparreguera o d'Olesa, tenim aquest tipus de teatre, sí, però a l'aire lliure. Un escenari de més de 330 metres quadrats, més de 250 actors dalt de l'escenari, amb més de... Em sembla que, si no m'equivoco, van 14 persones microfonades, per tant, la participació és molta, de molts micros parlant de l'escenari, i és 1 hora i 20 minuts que és amb una visió de màpings a muralla espectacular, foc, música, molt de llum i vaja, espectacular. És un dels espectacles a l'aire lliure més imponents que podem trobar a dia d'avui a Catalunya. Amateur. I que, com sempre, es pot veure per TAC 12 per aquells qui no es puguin desplaçar fins aquí. Sí. Bueno, TAC 12 també és agrair moltes gràcies, no? Agrair molt a TAC 12 la tasca que ens està ajudant a fer, no només amb la representació de la llegenda, sinó ja al mes de gener amb l'elecció de la princesa i Sant Jordi, que es pot veure en directe per TAC 12, i a la primera sessió d'enguany, recordem que fem 2 sessions, la primera es fa en directe per TAC 12 i la xarxa. Vull entendre que la xarxa, o sigui, hi ha molta gent d'arreu de Catalunya que la veu gràcies a la xarxa de televisions. Des d'aquí direm que encara es poden comprar entrades, que encara hi ha entrades per la llegenda. Sí, la segona part encara hi ha entrades per la llegenda. Hem començat parlant doncs, d'aquesta cosa propera, no?, que caracteritza la festa, la Setmana Medieval a Montblanc, però també cada cop més és una obertura, tant perquè cada cop ve més gent a visitar-la, però també perquè esteu fent la feina, no?, de vinculació amb Europa. Explica'ns així com per anar encara al final d'aquesta entrevista, com està, quin és l'estat de qüestió de la ruta europea per la qual esteu treballant de fa anys. Sí, bé, sempre ja fa molts anys que parlem del mateix, és un projecte que es va iniciar l'any 2000 i que ha tingut moltes anades i vingudes i al final, el passat mes d'agost, a la ciutat alemanya de Furtwängler es va firmar es va crear l'associació ja europea de festes vinculades amb Drac i Sant Jordi, on hi ha una junta on hi formem part l'alcalde de Montblanc i jo com a president membre de la Junta, ell amb un càrrec de secretari i jo com a vocal, i a partir d'aquí s'ha començat a treballar ja molt, molt ràpid amb aquest tema. I això requereix uns requisits. Molts d'ells els complim. Complim la vinculació amb el jovent del poble, això ho complim de sobres. Complim els anys de festa amb antiguitat, els complim. Complim un espai cultural, el complim, i un dels requisits importants era estar vinculat amb una universitat propera. I això ens ha portat a que el passat mes de març vam firmar un conveni juntament amb l'Ajuntament de Montblanc i la Universitat Rovira i Virgili per treballar en aquest projecte. I això ja és un gran mes de sorra en la sol·licitud que ens demana el Consell d'Europa de Luxemburg per poder crear que aquesta associació europea de festes vinculades a Sant Jordi i el Drac tingui la seva ruta europea. Seríem 5 ciutats. Enguany, durant el segon cap de setmana de la nostra festa, es celebra la reunió anual a Gres-Duzó, a Bèlgica, on nosaltres, l'alcalde sí que hi serà present, i jo estaré connectat telemàticament a la reunió anual per poder tirar endavant aquest tema. I l'any vinent esperem tindre la reunió a Montblanc aprofitant els 40 anys de la Setmana Medieval. Aquesta concreció, no? Aquests vincles amb la URB es concretaran en aquest col·loquia Draconis, no? Aquests diàlegs més acadèmics. No? La llegenda de la setmana, la Setmana Medieval s'obre una miqueta més al pensament, no? També a la indagació al món acadèmic, podríem dir. Exactament, és el que ens requereix el Consell d'Europa i és l'inici d'aquest tret amb la universitat. Engeguem el dia 20, amb un col·loqui tindrem la visita dels vicerectors i tindrem el degà de turisme i de geografia i turisme, crec, l'Òscar Saladí, que a més vam ser companys junts al servei, vam fer junts el servei militar. O sigui que són aquelles anècdotes i aquelles curiositats, però molt contents. Engegarem ja també amb el Jordi Tresserras. Jordi Tresserras és una persona experta en cultura europea i mundial i és l'assessor
de la ruta europea de Sant Jordi del Drac, una persona d'aquí i que també ens acompanyarà en l'estrena del col·loqui de Draconis. I a partir d'aquí és un dels projectes importants a tirar i a desenvolupar. Doncs Matías Martí, president de l'Associació Medieval de la Llegenda de Sant Jordi d'aquí Montblanc, gràcies per haver-nos acompanyat un any més en aquest programa especial Setmana Medieval. Que vagi molt i molt bé aquesta 39a Setmana Medieval i encarats per la 40, però per gaudir també aquesta, no? Sí, gaudim primer aquesta. D'aquí una invitació a tothom que ens està escoltant. Sé que el carrer Major el segueix molta gent, l'escolta molta gent, us esperem a Montblanc, com sempre som un poble d'acollida i que gaudiu molt de la visita que ens feu. Moltes gràcies, Gemma, un any més i endavant. Fins la propera.